hi havia una necessitat de que s'ha publicat la poesia completa en Rosselló Porça i no se trobava. No és que estigués descatalogat, però costava molt de trobar i creiem que mereixia una edició com la que li hem fet, amb tots els honors, amb ben editada. Hi ha també un pròleg d'en Pere Antoni Pons. Jo vaig intentar donar claus de lectura i que fos un pròleg o una introducció que ajudés tant en aquells que ja coneixien en Rosselló com absolutament útil en aquells que no en sabien res i dir-los, mireu, no en sabeu res i a partir de la meva introducció sabreu tot allò que en teoria és essencial per llegir-lo bé, no? A més de la meva introducció, se recuperen textos i pròlegs d'edicions anteriors, hi ha un retrat d'en Rosselló fet per en Ramon Nadal. La seva poesia té de tot. Té simbolisme, té postsimbolisme, té avantguardes, té neopopularisme, té un cert tradicionalisme que ell repasta, és conceptista, juga amb el barroc espanyol castellà... Vull dir, ell ho és tot, no? Una mica com en Picasso ho era tot, o com Baudelaire també ho era tot. Tot i que va morir molt jove, va tenir temps per deixar una obra molt considerable. Varen ser només tres llibres, però el tercer llibre era Imitació del foc i és una obra mestra fundacional de la poesia catalana moderna. Les noves fornades de poetes que han aparegut a Mallorca aquests darrers 30-40 anys, també tots han tingut en compte en Rosselló, com pots no tenir en compte un poema com Auca, un poema com a Mallorca, la Guerra Civil. I amb la col·lecció Imprescindibles el que preteníem era recuperar clàssics que o bé estaven descatalogats o bé no ho estaven, però creiem que havien d'estar a l'abast de tothom. Un que, si tot va bé, sortirà al llarg de l'any vinent, seria en Joan Ramis, menorquí, el màxim exponent del teatre neoclàssic en llengua catalana, i la idea és fer el seu teatre complet.